El dia de Sant Jaume és un dia assenyalat per a la papa i és per això que el subratllem a casa nostra com el 56è dia de la nova normalitat, aquella que ha posat al capdavant de totes les nostres institucions un govern de dreta i d'ultradreta espanyolista. A nivell europeu vivim en el 512 jorn de conflicte bèl·lic a Ucraïna sense que ningú vulgui fer res per resoldre aquesta barbaritat, perquè segurament els interessa a la indústria armamentística i sembla que està damunt, i per la indústria aquesta està per damunt de la pèrdua de vides humanes. Han passat 158 dies des que es va produir un terratrèmol de grans dimensions a Síria i a Turquia, però ningú no diu ni pruna, com tampoc no hi ha ningú que assenyale els 102 dies en què Sudan viu una guerra silenciada. Doncs això, el dia de Sant Jaume és un dia assenyalat per a la papa.